Ramon Llull va néixer l'any 1232 i va morir als finals del 1315 o començaments del 1316. És a dir, quasi 84 anys. Una edat excepcional perquè en aquell temps s'esperava viure 40 anys. Voldria començar dient que una cosa és el que una persona és i l'altra ben diferent. Molts han pensat que Llull era un gran defensor de la idea de que totes les religions són iguals. I encara molta gent pensa això. Fa molts anys que estic convençut que aquest error prové del desconeixement de la vida de Llull, de les seves obres escrites i, sobretot, de no haver interpretat bé una obra molt famosa de Llull que es va escriure poc després de completar els seus 40 anys. El llibre del gentil i dels tres savis. En primer lloc, cal saber que Llull fou un dels primers autors que filosofava amb una intenció pràctica. No hi ha cap dubte que Llull va repensar tota la filosofia des dels seus inicis fins a la filosofia del seu temps i la va unificar amb la teologia. De cap de les maneres, considerant la filosofia com es deia al seu temps, que la filosofia era serva de la teologia. No. Com deien aquells primers pares, 1000 anys enrere, el cristianisme era la millor filosofia. Això ho tinc d'explicar una mica més. El cristianisme demana a tots els éssers humans que es comportin en cada moment segons la veritat. Això és fàcil d'entendre. Si sé que una persona em deu 20.000 diners, encara que ella digui no, ja t'he pagat, no li fem cas. La veritat és la realitat de les coses. Si cala foc al pis, haig de sortir per la porta. No quedar-me badant mirant la paret i per saber on està la porta no cal fer raciocinis i argumentacions. Ja ho sé on està la porta. Seguir la veritat és algo bàsic i es prova així. Ningú vol ser enganyat. Si algú ens enganya, ens fa un mal. No volem que ens facin mal. Tots haurien de fer les coses ben fetes, inclusivament nosaltres. Aquest és el primer principi que ordena la nostra vida i la vida de tota la comunitat. És fàcil entendre que si tothom fes el bé en cada moment, en cada acte, viuríem tranquil·lament, amb seguretat i en pau. La veritat només existeix quan identifiquem la realitat de les coses, de tot el que ens envolta, amb el que nosaltres coneixem d'aquesta realitat. Si caminant per una carretera
lluny veig un poste, però dic, és un arbre. Doncs m'equivoco. Hauria d'apropar-me més. L'error sempre té una causa. Quan fem coses, si volem caminar amb la veritat, trepitjar la veritat, ser verdaders, hem d'identificar les realitats amb el coneixement de les realitats. Una bona filosofia sempre explica el que les coses són i una bona lògica ens ensenya a pensar correctament, dient que el nostre coneixement segueix el que les coses són. Llegir Llull no és difícil. Difícil és imaginar el que seria de la nostra vida si no hi hagués filosofia, bona filosofia i bona lògica. Llull va unir la filosofia amb la teologia perquè se'n va donar compte que al principi de la realitat, allò que fa que hi hagi cada vegada més realitats, més coses, que avui la ciència ja ho reconeix, dient que l'univers està en expansió, doncs al principi la font d'aquesta expansió és la mateixa del coneixement d'aquesta expansió. Per què? Perquè Déu creador és el que millor coneix aquesta nova realitat que ell cria. Llull va escriure una obra on la filosofia, que tan sols és un grapat de coneixements, és personificada amb una dona. Això ho feia molt sovint, de personificar coses abstractes. Aquest llibre es diu El lament de la filosofia i Llull es dirigeix a aquesta senyora dient que està molt preocupat perquè vol posar tota la seva persona i tot el que és al servei del vostre honor i al servei de la senyora teologia. Doncs us estimo per sobre de totes les coses. I vos, filosofia, sabeu que vaig treballar per molts anys per aquesta finalitat. I sabeu que vaig abandonar tots els meus béns per aquesta causa. La dona filosofia respongué: has parlat bé, Ramon, i em comprometo a ajudar-te en tot el que pugui, però tu no siguis apocat, és a dir, mancat d'energia moral, ni indecís, sinó audaç i valent. I prega incansablement tot el que sàpigues sobre les dignitats divines per totes les esglésies, les escoles i les places. I tingues confiança en Déu i en mi, que et protegiré, t'enfortiré i et defendré quan discuteixis i prediquis. Fins al final de la seva vida, Llull va seguir les orientacions que li demanava la senyora filosofia. Va unir la filosofia amb la teologia
perquè creia que el Déu era el començament tant d'una com de l'altra. Els atributs que constitueixen Déu són els mateixos que constitueixen el món i totes les coses que hi ha al món. I, a més, com ja hem explicat, denomina aquests atributs de dignitats. Les altres dues religions monoteistes són el judaïsme i l'islamisme, que per ser aquestes tres religions constitueixen el nombre més gran de persones religioses que segueixen i creuen en un únic Déu. Fins al final de la seva vida, Llull no parà de parlar de les seves dignitats, d'aquests principis que constitueixen Déu i l'univers, a les seves pregacions, a les esglésies, a les escoles i a les places, és a dir, a tot arreu. Se'n va donar compte que el cristianisme és l'única religió que afirma que en Déu hi ha diverses persones. I, com va explicar el seu llibre contra l'Anticrist, que va acabar d'escriure el 1276, en aquest llibre prova que les persones han de ser necessàriament tres i prova que per existir en Déu una activitat única feta de tots els seus principis al mateix temps, és a dir, per existir una activitat íntima que construeixi el propi Déu, aquests principis han de ser actius i la seva activitat de cada un d'ells s'identifica amb l'essència de Déu, que és el mateix que dir que cada principi actiu s'identifica amb el que Déu és. En aquest interessantíssim llibre explica, no per fe, sinó per raó, exclusivament per raó, és a dir, utilitzant la intel·ligència humana, com són aquestes persones i com cada una d'elles s'identifica amb Déu. Són persones divines. Explica com qui coneix cada una d'aquestes tres persones divines coneix a Déu. I no hi ha tres déus, sinó un. Qui vulgui conèixer Déu ha de conèixer cada una d'aquestes tres persones divines. I a més diu que la segona, perquè aquestes tres persones es relacionen entre si com a pare i fill, i l'amor del pare i el fill és una tercera persona que es diu Esperit Sant. Doncs aquest llibre explica que si comprenem aquestes persones, comprenem la seva grandesa, la seva sabidoria, la seva veritat, etc., coneixerem com és Déu. A més, volia dir que la segona persona, el fill de Déu, en un determinat moment de la història es va encarnar, es va fer home. I aquest home, Jesús Crist, va morir i ressuscitar. És el primer de tota una munió de gent que diem que és la humanitat, que té un començament en Adán i un final
al final dels temps, quan s'acabi aquest món. Perquè tot el que comença s'acaba. Aquest llibre contra l'anticrist és interessantíssim. Escrit el 1276, només es va fer una traducció en català el 1986. Va ser una edició crítica, escrita per Gret Schip Torra, i una altra edició crítica en llatí el 2015. És a dir, que van passar més de 700 anys sense que ningú la traduís. No és estrany. La primera edició en una llengua actual va ser feta per aquest institut del Brasil. Molta cosa es podria dir sobre aquest llibre, però ho deixem per la sessió de preguntes que començarà ara.